Millorar el dia a dia dels veïns dels municipis és un dels principals objectius dels plans d'inversió impulsats per la Diputació de València. Uns diners que es materialitzen en obres i actuacions que el president, Jorge Rodríguez, a través de les distintes visites, coneix de primera mà. Avui ha estat a Gavarda per conèixer les actuacions realitzades a la carretera CB557, les quals milloren la seguretat d'aquesta via. La carretera de Gavarda, com bé conegueu, no només és d'accés a Gavarda, sinó també d'Antella. És una carretera transitada i és una carretera que, tot i que el poble és el poble nou de Gavarda, doncs l'encreuament, la veritat que no pareixia un encreuament del segle actual. La veritat que era un encreuament perillós, on per a poder accedir, a part de que la carretera no és massa ampla, tenies que deixar pas sempre els que venien de l'autovia, i era un perill considerable. La veritat que en l'obra actual s'ha millorat moltíssim. Després, Rodríguez, en càrcer, ha visitat les distintes obres executades al municipi amb els fons de la Diputació. Li havíem ensenyat un parque, que el que és la goma, que és caríssima, valorar sobre els 20.000 euros aproximadament. Enfront d'este parque pues, està un passatge que ben connecta la banda alta del poble amb la banda baixa, el que va facilitar molt la mobilitat. I havent millorat este carrer, que és un carrer de molt de trànsit, ja que està la passarel·la, i en estiu pues, està ahí el poliesportiu i és un carrer de molt d'ús per part de la població. Estes són les coses, jo crec que han hagut inversions, són inversions importants. Jo estava comentant-li també que en les primeres inversions sostenibles que acabeix d'arribar, pues, revisarem tot el sistema de clavegueres del poble. En després, aquest any passat, les pluges importants no han tingut ningú problema d'inundacions. Rodríguez ha destacat els projectes duts a terme en ambdós municipis, els quals exemplifiquen la raó de ser dels plans de la Diputació. Càrcer de la població, estem parlant de 410.000 euros en ajudes, més de 400.000 euros també en el cas de Gavarda, que parlàvem abans, a banda de la inversió del 1.250.000 euros. No? I el que anem a fer és continuar en aquesta línia, via inversions financerament sostenibles, via el pla de serveis i obres municipals, sobretot el que hem volgut ha sigut anar transferint recursos als municipis. Tant és així que al llarg d'aquest any hem transferit al voltant de 100 milions d'euros al conjunt dels 266 municipis de la província de València. En la seva visita a la Ribera Alta, el president de la Corporació Provincial ha reafirmat en l'aposta de la Diputació pel municipalisme. Dotar als ajuntaments de recursos necessaris per poder atendre les seues necessitats, però sobretot dotar-los també de l'autonomia necessària per poder decidir en què volien gastar aquests recursos. No? Són ells els que tenen que tindre la capacitat de decidir en què volen destinar els recursos. Amb totes aquelles coses que de vegades semblen molt menudes, però que, diguem, venen a facilitar la vida de la gent. Rodríguez, en la seva visita, ha estat acompanyat pels alcaldes de Gavarda i Càrcer, així com també pels alcaldes de poblacions veïnes i el diputat de Carreteres, Pablo Seguí.